Darrers preparatius per participar en una masterclass de fitness a l'aire lliure que ha congregat prop de 4.000 persones. Motivació, ritme i ganes de passar una bona estona diuen que són els requisits per participar en una sessió de fitness i res de tot això no ha faltat al Passeig de Gràcia. Què millor que la ciutat de Barcelona, és ideal. El temps s'acompanya, la gent, per totes les edats. Esport sempre, sempre, per davant de tot. Les endorfines, t'enganxes, et fan sentir bé i és salut, que això sempre puntua. Joves, però també casals de gent gran que no s'han perdut l'oportunitat de fer esport i... Perquè ens ho passem molt bé amb el gimnàs, és vida sana i per l'edat que tenim ens convé això. El Fitness Day neix amb el propòsit de promoure l'esport dirigit i practicat en instal·lacions esportives de la ciutat. De fet, és la primera vegada que clubs tant públics com privats s'uneixen en una iniciativa promoguda per l'Ajuntament de Barcelona. Creiem que un cop més doncs, podem veure doncs, que a Barcelona l'esport es viu. Sabíem que es vivia molt bé amb les curses, que es viu molt bé amb els grans esdeveniments, però avui també veiem doncs, que el fitness també mou a la gent i crec que avui es veu, com dèiem, doncs, que Barcelona també és la capital del fitness. I les xifres no enganyen. L'esport es viu a Barcelona. És la ciutat europea on hi ha més inscrits en centres esportius.